Bon dia, com esteu? Tots bé? Espero que sí. Avui vos duc un taller de capacitat per comprovar si les equivalències que hem estudiat entre el litre, els centilitres, els mil·lilitres i els decilitres són correctes, d'acord? Sabeu que jo sempre vos dic que mos hem de plantejar les coses, que hem de demanar el per què i hem de qüestionar que les coses siguin veres. Per tant, ara veurem si això que vos hem dit, de que un litre és igual a 10 decilitres, un litre és igual a 100 centilitres i que un litre és igual a 1.000 mil·lilitres, és així o del contrari no ho estàvem dient de veres, d'acord? Així que anem a començar. Jo aquí tinc un perol que, si ho veus, té un litre d'aigua, d'acord? Ara aquí tal vegada no ho veig massa bé perquè no està en superfície plana, però té un litre d'aigua. Per tant, si un litre és el mateix que dir 10 decilitres, anem a comprovar si això és vera o no, Patri s'ha colat. Què penseu vosaltres? Serà vera? No serà vera? Anem a comprovar-ho. D'acord? Anem a vessar l'aigua. Per cert, penseu que les botelles les he tallades jo, per això se beuen un pot diferent, val? Però se suposa que ha de ser recipient d'un litre exacte. Així que anem a vessar l'aigua. Heu vist? Per tant, podem afirmar que un litre és el mateix que 10 decilitres, sí o no? Jo crec que sí, no el vera? Vinga, anem a veure si ara, per contra, els 10 decilitres que han quedat, que efectivament són un litre, també són els 100 centilitres. Anem a vessar. L'afirmació de que un litre són 100 centilitres és vertadera o és falsa? Vertadera, no? Molt bé. I ara anem a comprovar la darrera. Anem a comprovar si un litre, que com hem vist fins ara són 10 decilitres i 100 centilitres, també són 1.000 mil·lilitres. Què penseu? Jo estic un poc nerviosa perquè no sé si això funcionarà o no funcionarà. Vosaltres què trobeu? De moment aquests dos han quedat que si anem a veure si és dels mil·lilitres també ens funciona ben igual. Vessam l'aigua. I efectivament podem afirmar també que un litre també són 1.000 mil·lilitres. Per tant, com bé heu estudiat vosaltres, les equivalències de que un litre són 10 decilitres, que un litre són 100 centilitres i que un litre són 1.000 mil·lilitres és correcte. Així que res, espero que vos hagi agradat aquest tutorial. Vos anim a recrear-ho si vos fa ganes a casa i res, molt bé demà. Adeu!